L'Oleguer, que hem de sortir del cine de veure Silent Hill, vaya puta merda pel·lícula. Estic supercagat, tio, quina por. Però una mierda pel·lícula. Lo millor és que vas quedar per tu les galades. No, tio, Mira, mira. El vaig a consolar, Fan un vídeo, què fa? Tío, vinga, anda un poquito acá. Tio, entre les Està fent un vídeo? No. En busca de las llaves perdidas. Vale, corre, nen. Eloi, en quina hora anem a treballar demà? Quarts de set. S'ha d'estar a la pa. I quina hora és? Quina hora és? Demà dormo tot el dia. Vols saber quina hora és? Vols saber quina hora és? És les 2:30, xaval. I la pel·lícula t'ha agradat? Home, una mica... Li agrada més aquella navella que... cada cosa. Per l'Oleguer. A tu preguntava cosetes. Li he fet el potonet bona nit. Jo vull veure la com és Sergio el... Jorge el curioso. Jorge el curioso. Vinga, tallem la connexió. Vinga, corta. Adéu.